Bé, continuem amb el festival, amb la segona taula rodona, que em fa especial interès perquè és la primera vegada que introduïm aquest apartat i la voluntat és que perduri a les altres edicions, que és novetats, blanc sobre negre, lletres i tecles. Per què aquest títol? Doncs el negre sobre blanc, que fa al·lusió, veritat, a la tinta sobre el paper, i també les lletres del piano, negres i blanques. Aquesta taula es presenten les rabioses novetats que tenim i la modera la Mònica Socias, que és de la casa, que sempre ens ha acompanyat i ens ha fet suport des de la primera edició del Creixer.crims, i també ve acompanyada d'unes peces de piano. Et deixo a tu que presentis als nostres estimats autors. Benvinguts. Gràcies, Raquel. Bé, un any més anem sumant edicions. Jo estic supercontenta perquè sempre dic que el quilòmetre zero a mi m'encanta, el meu, el nostre, quilòmetre zero. Ella parlava d'aquesta taula de novetats blanc sobre negre i aquestes peces de piano ens les interpretarà l'Elisabeta Mironova, anava a dir que no ho digui malament. De totes maneres ja us l'aniré presentant. Els nostres convidats, en Salvador Balcells, la Glòria Sabater, en Jaume Albert Oller i en Joan Company. Són 4 novel·les diferents i el format que explicava la Raquel no serà de taula rodona, sinó que el que farem serà tenir uns 10-12 minuts aproximadament per cada un d'ells per parlar de la seva obra i sabem que és un format diferent però funciona molt bé. A veure què ens poden explicar cada un d'ells. Obrim taula amb en Salvador Balcells, molt conegut per tots vosaltres, hi ha tota una institució. Em vaig quedar, Salvador, que deies és que soc autodidacta, però a mi el que m'agrada és que penso, sí que ets autodidacta, 21 anys de llibreter. Això és una obra magna ja, Sí, és l'afició als llibres que em va fer obrir una llibreria l'any 1972 i que va durar uns 20 anys. La vaig haver de tancar perquè m'agradava més llegir que no pas fer comptabilitat. Els números i les lletres a vegades no... han de bregar molt i no ajuda. Ell és autor de la sèrie de novel·les protagonitzades pel sotsinspector dels Mossos d'Esquadra, Emili Espinosa. Direm diversos títols: La taca negra, El vi fa sang, Dur de pair, Tempesta al Bàltic, Procés enverinat, Si saps caure te'l seràs. Una llarga trajectòria i avui presentem la seva última novel·la, on hi trobem també Quilòmetre zero. El reusenc, 2 reusencs, i són uns detectius privats que els fas marxar de la terra, els fas exiliar cap a Barcelona, la capital. Nosaltres que sempre diem, Salvador, que no, que vinguin cap aquí, i aquesta vegada els fas fora i me'ls portes cap a Barcelona. No tenen més remei que marxar, perquè aquesta novel·la és la tercera d'una sèrie ambientada al segle XIX, la segona meitat del segle XIX, i la novel·la anterior, que es titulava Quan la mort truca a la porta, acaba que han de marxar de Reus perquè han creat una agència de detectius privats, la primera, i resulta que s'ha trobat embolicada en un conflicte molt delicat que els obliga a traslladar l'agència de Reus a Barcelona. I per tant aquesta novel·la que presentem avui, que es titula... Com es titula? No me'n recordo. Ara tampoc ho sabré jo, com es titula, i ho haureu de buscar als crèdits. D'aquí en pot sortir una de novel·la. Algú ens ajuda amb el títol? Molt bé. L'estafa del segle. Nosaltres ara sí que el títol també ens ve bé nosaltres dos, això de l'estafa, Salvador. Bé, l'estafa del segle són 2 reusencs, un matrimoni, i podríem parlar
jo penso que per començar de la inspiració, perquè ja veureu que tant la novel·la del Salvador com la de la Glòria i la del Jaume toquen molt el tema d'història. Per tant, Salvador, estem parlant d'una novel·la de gènere negre, però molt unida, aquesta vegada molt unida a la història. I la inspiració ve precisament d'un cas real. Efectivament, la novel·la, el tema central, diguéssim, perquè en té alguns de laterals, auxiliars, però el tema central és un fet que es va produir concretament a Barcelona, però que va tenir repercussió arreu d'Europa l'any 1880, que és una estafa colonial. Què vol dir això? Vol dir que un senyor, un noble francès, que va existir realment, el marquès de Rais, va inventar-se, perquè realment va ser quasi un invent, uns terrenys a Oceania que els va pretendre crear una colònia allà, uns terrenys propietat seva, que resulta que finalment no era propietat seva, i va animar gent de tota Europa que pagant uns diners s'apuntaven per anar a colonitzar aquell territori, que els hi prometia que allà hi hauria de tot. Bé, tot això al final es demostra que no és veritat i per tant imagineu-vos un viatge fins a Oceania en aquella època, un viatge que dura més de 3 mesos, que mor molta gent durant el viatge i quan arriben allà es troben que no hi ha res del que els havien promès. Aquest és l'argument central de la novel·la, però jo també he intentat explicar com era la Barcelona d'aquella època. La Barcelona d'aquella època era una ciutat que podríem dir que la va retratar molt bé Narcís Oller en la seva novel·la La febre d'Hort. Hi ha una industrialització, comença a expandir-se la ciutat després d'enderrocar les muralles cap a el que seria posteriorment l'Eixample, i la classe obrera no té encara pràcticament res que la defensi i es troba molt explotada per part dels empresaris. Això surt també molt a la novel·la. O sigui, jo he intentat que a l'obra aquesta s'expliqui la situació de la classe treballadora a la Barcelona de l'època, una mica també les classes benestants, els conflictes de classes que hi ha i, en el fons, aquesta estafa que la premsa de l'època en va parlar molt i, en canvi, avui en dia pràcticament és desconeguda. Hi va haver, fins i tot, es van publicar diversos llibres, els diaris liberals de Barcelona de l'època, començant pel diari català dirigit per Valentí Almirall, se'n van fer molt de ressò intentant denunciar que allò era una estafa i, en canvi, els diaris conservadors, començant pel Correu Català, es van creure, aquest senyor, el marquès de Rais, es van creure que allò era realment una obra colonial catòlica i apostòlica i van defensar amb aquest senyor. O sigui, hi havia una polèmica també entre la premsa de l'època, entre els liberals i els conservadors, uns a favor i altres en contra. Perquè aquesta història, que va provocar més de 100 morts i milers de perjudicats, milers d'afectats, no ha tingut la repercussió que hauria de tenir. Jo em penso que és perquè Barcelona va ser protagonista casualment. Aquest senyor havia creat la seva empresa a França, la tenia instal·lada a Marsella, però les autoritats franceses van començar a sospitar que allò no era aigua clara. I aleshores el que va fer va ser traslladar l'empresa a Barcelona. I els emigrants, els futurs colons que anaven a colonitzar aquesta teòrica colònia, els portaven a Barcelona, els allotjaven a Barcelona i després sortien de Barcelona cap a Oceania. Per tant, el protagonisme de Barcelona va ser molt important en aquest sentit, però
sempre s'ha considerat que això va ser una estafa francesa, per part d'un senyor francès, i sobretot amb la majoria d'afectats que eren italians, eren pagesos italians que els traslladaven a Barcelona per després enviar-los cap allà i que molts d'ells van morir en aquesta conseqüència d'aquesta estafa. He fet un resum, diguéssim, he intentat fer un resum, no sé si m'he passat de temps o què, però... No, tranquil, que sou molt Rottenmeier amb això, jo ja us ho diré, per això no heu de patir. Una vegada més el gènere negre unit a la història que ens ajuda a saber, així com a França, tu ho has explicat molt bé, va ser un escàndol i es coneix i es parla, doncs tu recuperes una història que aquí no ha estat potser massa explicada i molts de nosaltres no coneixíem. A més, en aquell cas anaven a colonitzar, però si treus el colonitzar en buscar una vida millor, podríem parlar també d'actualitat. Jo penso que és una novel·la que també replanteja les estafes en moments diferents, en èpoques diferents, del que és la immigració. Parlàvem d'aquests dos protagonistes perquè, a part d'aquesta inspiració, parlem de detectius privats i això també ve d'un cas real, perquè jo tinc i a més era reusenc, a Daniel Freixa, Salvador. Efectivament, bé, jo en aquesta novel·la i a les dues anteriors m'he inspirat en el senyor Daniel Freixa i Martí, que era un senyor de Reus que va ser policia, va tenir càrrecs importants a la policia i que quan va deixar el cos de la policia va crear la primera agència de detectius privats de tot l'estat espanyol, que es deia la Vigilància i Societat Mercantil o alguna cosa així. Aquest senyor era fill de Reus i jo he creat el meu personatge, Pere Rossic, que és el company i marit de la Colla Pibernat, que són els dos protagonistes. He creat aquest personatge, Pere Rossic, inspirat en la figura d'aquest altre que dèiem. La intenció és també donar a conèixer la figura del Daniel Freixa, perquè també és molt poc conegut que el primer detectiu privat que hi va haver a l'estat espanyol, que tenia les seves oficines a Barcelona, al carrer Palai, concretament al carrer Palai número 46, i que després va obrir una sucursal a Madrid que la portava un altre també detectiu privat molt conegut, que és la família del Casanev. Casanev és un detectiu privat que també va publicar alguns llibres i que és també el protagonista d'algunes novel·les que han aparegut per part d'altres autors. Doncs aquest senyor és el que va, diguéssim, captar la família del Casanev i els va instal·lar també, i els va promoure també com a detectius privats. Bé, la parella Pere i Colla és una parella molt peculiar perquè ella és una feminista quan encara el feminisme no existia. La Colla és la filla d'un notari de Reus que havia tingut un germà però que va morir molt jove a causa d'una epidèmia i que era filla única i per tant el va mort el seu germà i el seu pare, un maçó, la va intentar donar-li tots els coneixements que li hauria hagut de donar al fill mort. Això va crear una dona que en aquella època tenia una formació de nivell acadèmic però que en canvi no podia, per les circumstàncies de l'època, ja sabem com era la situació de la dona l'any 1880, doncs la va convertir en una rebel. Va conèixer el Pere a través de la meva primera novel·la que es titula Els crims del convent i a través d'aquesta parella el Pere, que va resoldre un crim en el seu poble uns anys abans, es va fer també policia i finalment va deixar la policia per crear la seva agència de detectius privats a Reus. O sigui, seguint una mica la inspiració que dèiem d'aquest detectiu privat real que, en fi,
Aquesta seria una mica la trajectòria, diguéssim, de les 3 novel·les, que probablement en seguirà alguna més, però que de moment formen una trilogia que jo em penso que val la pena llegir-la tota per fer-se càrrec, diguéssim, de la situació. Home, sí, perquè a més en aquest cas, ara ja anem esgotant el temps, en aquest cas ells van a Barcelona, s'han de presentar i hi ha escenes que a mi m'han agradat moltíssim de la colla, precisament perquè ella forma part d'Atalanta, d'una colla de dones, d'una associació de dones, però és molt curiós en el context de l'època, quan reben els clients, ella és sòcia de l'empresa i realment hi ha algunes escenes molt bones, Salvador, perquè dibuixen aquesta rebel·lia de la colla i l'esturament dels homes que visiten aquesta nova seu de detectius privats i es troben precisament la colla. Són dignes de llegir algunes escenes perquè tenen molta ironia. Nosaltres hem esgotat el temps. L'estafa del segle, publicada per Llibres del Delicte, ara sí que tenim el títol, i en Salvador Balcells, que ens promet que tornaran la colla i el seu company. Tornaran, segur. I ara donem pas a l'Elisabeta Mironova. Escoltarem la primera peça de piano. Ara ens hi quedaríem estona, però ja està bé perquè així apaivaga una mica els ànims, perquè ara tornem una mica amb aquest gènere negre. Veníem d'aquests detectius privats d'en Salvador i de la història, i al Palau Güell potser piano no, però un orgue sí. Sí,
Piano no, però orgue sí. Però l'orgue sí que el tenien. Ens n'anem amb la Glòria Sabater. Ella és doctora en filologia, és una gran escriptora de gènere negre perquè li encanta assassinar, matar i ser justa. Sí. I aquesta vegada, després de... Bé, presenta Mort al Palau, ja comencem amb el títol que toca, perquè així ja no ens despistem. La seva primera novel·la, que a més estem d'enhorabona perquè s'ha reeditat ara, aquest mes de juliol, potser, aquest mes de juliol, és La filla de Lilith. Us la recomano també perquè aquí també hi ha un punt gore important. Després vas fer canvi de registre amb El vel de la deessa, Premi Néstor Luján de novel·la històrica, La marca del lleó, tenim Bruixes, fades, medicina en femení i a Mort al Palau també l'arquitectura, aquest palau, aquests secrets són al punt de misteri i d'endinsar-nos en una Barcelona també interessant i intensa. La inspiració, com arribes al Palau Güell? Sí, de fet, hola, moltes gràcies per ser-hi i moltes gràcies a l'organització per convidar-me, estic molt contenta. De fet, jo vinc de barrejar gèneres, a mi barrejar gèneres m'agrada molt, la barreja és molt interessant. I aleshores venia de la novel·la històrica, ja la primera vaig barrejar novel·la històrica i novel·la negra i ara em venia molt de gust tornar a fer aquesta barreja. I l'origen de tot és una nota a peu de pàgina d'un article que vaig llegir per documentar-me per la novel·la anterior, on se'n parlava de quina manera l'any 1908 Barcelona queda enamorada de la figura de Sherlock Holmes a través de les obres de teatre que es representaven al teatre principal que hi ha al final de la Rambla, que és un edifici espectacular. A diferència de les altres obres que s'estaven traduint a nivell europeu, perquè a les Bones Lletres i a l'Ateneu ja hi havia una tasca important de traduir textos europeus al català, perquè estem en ple moment del modernisme i de portar Catalunya cap a la modernitat, a mi aquestes traduccions em van fascinar perquè eren unes traduccions que estaven pensades per ús i gaudi del poble. Aleshores, arrel d'aquestes obres de teatre i de l'èxit d'aquestes representacions teatrals, hi ha un editor que diu: calla, mira, farem l'agost i aleshores traduirem els textos de Conan Doyle al català. I setmanalment, dins d'una col·lecció que es diu Literatura Sensacional, es van anar traduint aquests textos. Jo volia fer un homenatge a aquesta democratització de la cultura, perquè per mi la cultura és l'eina més revolucionària que tenim, que hem tingut i que tindrem, i ens hem d'aferrar a ella així ben fort. Aleshores, què tenia? Tenia un detectiu, tenia una literatura, un gènere detectivesc, volia fer un homenatge a aquest gènere detectivesc que va captivar els barcelonins a començaments del segle XX, i em venia molt de gust tancar un grup de persones, fer la novel·la Enigma, la novel·la d'habitació tancada. Necessitava un edifici. I de fet, en principi, la meva idea era tancar-los en un edifici de la Rambla, un pis de la Rambla, però clar, em vaig redescobrir, perquè els barcelonins tenim edificis, jo vaig anar a visitar el Palau Güell quan era petita i me n'havia oblidat. I clar, està en ple antic Conde de Salto, nou de la Rambla, dona el paral·lel, per tant, tot l'ambient d'aquesta Barcelona gamberra, d'aquesta Barcelona de la gent del teatre. I la peculiaritat que té el Palau Güell, com molt bé dius, Mònica, és que pertany als Güell, que són els únics que decideixen, per motius emocionals, no marxar a Passeig de Gràcia, sinó que quedar-se a la Rambla i vincular el Palau a l'edifici familiar on va néixer l'Eusebi Güell. Aquesta característica a mi em va molt bé perquè el propi Palau Güell és un edifici meravellós, d'estil mudèjar, neoclàssic, neogòtic, però que viu d'esquenes, tancat i protegit al propi barri on l'han creat. I aquest tancat en ell mateix, aquest palau que és com una presó de vidre, em va anar molt bé per tancar gent i començar a matar. Això ja ho tenia. De fet, quan visitava el palau anava amb una molesquina, mato aquí, no, aquí. No donava l'abast, perquè a més el propi Palau Güell és
No sé si l'heu vist, però us animo a que hi aneu. És un palau que es mostra, però també hi ha un palau ocult, perquè els Güell tenien molt clar que el servei no s'havia de veure. Llavors hi ha un palau que és invisible a ull nu, ple de passadissos secrets per on es mou tot el servei i que dona a tot el palau. Per tant, aquests passadissos que me'ls van ensenyar és que és una alegria de viure, de dir aquí es poden fer meravelles. I és així, aleshores el meu homenatge a aquesta Barcelona hulmasiana, ja tenia l'edifici, ja vaig tancar un grup de persones i la idea era la protagonista, crear una protagonista que havia de ser una lectora de tant llegir Sherlock Holmes com el Quixot. És que a vegades llegir és bo, però també pot perjudicar. Doncs de tant llegir Conan Doyle, ella es creu que és una detectiu, vaja, com Sherlock Holmes, i ja veureu si ho és o no ho és. Llavors hi ha una sèrie de pistes que és una intertextualitat i un diàleg constant amb els textos hulmasians que s'estan traduint per tal de descobrir i intentar evitar l'assassinat, el proper assassinat. Hi ha una sèrie d'assassinats i la persona assassina, no dieu que no, si no faig spoiler, la persona assassina té uns motius que tenen a veure, per cometre els assassinats, que tenen a veure amb tot el simbolisme, amb un simbolisme molt important del modernisme i del propi Palau Güell, que és el mite de Pirene, el mite del Pirineu, el Pirineu que configura allà on venim, allà que ens fa ser la nació que som. Ja m'he passat del temps? No. Ho has dit tot. No, ho he dit el temps tot, no l'has passat, però ja les preguntes porto ja me les has contestat. assajant, per dir la Mònica em renyarà i porto aquí pum pum pum. No et renyaré, però ja ho has dit tot. Ja ho he dit tot. És que és el que hi ha, jo aquí. Anem als personatges, Sí. però està molt bé perquè parlàvem de l'arquitectura, en aquest cas és important i necessària. I jo també us aconsello un cop, si llegiu la novel·la, o si no la llegiu també, però agafa molt de cos el que heu llegit quan aneu al Palau Güell i realment veieu aquesta part oculta, perquè és que està superben fet, és una construcció magnífica. Jo no m'ho hagués pensat mai, vull dir que si no hi heu anat, jo us aconsello tant la novel·la com la visita al Palau Güell. I ens n'anem, perquè tu parlaves de la protagonista, de la Rubina, d'en Corneli, i ja parlarem d'aquesta tercera protagonista que a mi també m'ha agradat molt i ens ha enamorat. Però ens n'anem amb la Rubina i el Corneli. Sí, la Rubina és una noia que la faig escocesa i viu al Poble Nou i té sentit que visqui al Poble Nou. Jo en totes les meves novel·les m'agrada molt barrejar personatges històrics amb personatges inventats, però els personatges inventats han de tenir una versemblança històrica perquè si no els lectors no els vull enganyar. A Poble Nou, que és on visc, hi havia una fàbrica que es deia l'Escocesa precisament perquè van venir enginyers escocesos perquè tenien un teixit, fabricaven un teixit que era amb una maquinària específica i llavors van venir d'Escòcia enginyers a ajudar a ensenyar a construir a elaborar aquest teixit. I molts d'aquests escocesos van conèixer les catalanes i ja ho sabeu. Es van enamorar i es van quedar. De fet, jo conec una família precisament de la unió, de l'amor, és que l'amor tot ho pot, d'una escocesa amb una catalana. A mi m'anava molt bé que fos escocesa o d'origen escocès perquè ja part del misteri no és tant els textos que es tradueixen com també els textos que no es tradueixen. Aleshores, jo necessitava una lectora capaç de llegir original. Ja està, escocesa, no hi ha més. A més té la branca amb l'emoció amb l'avi que s'ha quedat allà a Escòcia. És així, sí, m'anava molt bé. I aquesta Rubina inicialment és pragmàtica, és racional, és freda, inicialment. No expliquis més. Després ja veurem. A mi m'interessa molt, moltíssim, sempre, les dues mirades, la mirada racional, la ciència, la tècnica. El Palau Güell és el primer de Barcelona que té ascensor. De fet, si aneu, l'ascensor que hi ha encara és de l'època, que té llum elèctrica. Per tant, la ciència, la tècnica, però a mi m'agrada molt com combina amb aquesta mirada màgica, amb la mirada ancestral, la mirada d'aquelles persones que creuen en fades, creieu en fades.
I aquí hi ha el Corneli. Ai, Ai, el Corneli. el Corneli. Tu deies que s'enamoren de les catalanes. Sí. I dels catalans també. I dels catalans també. També. El Corneli és el contrapunt. I no m'agradaria acabar sense parlar de la nostra tercera protagonista, que se't va revelar una mica, però que penso que és molt important i dona molt de joc a la novel·la i al Palau també. Hi ha un personatge que jo me l'estimo molt, que no puc dir perquè no es faria spoiler, però ja ho veureu, que té molt a veure amb un homenatge meu personal d'un ésser que estimo moltíssim, fins aquí, i la Consol se'm va revelar que és quan hi ha personatges que de cop i volta i dius, ui, la Consol hi ha un capítol que em diu, però de què vas? I vaig dir, vinga, negociem. I és màgic, quan passa això o no. Aleshores, la Consol és el Palau, és l'ànima del Palau. Comença la novel·la que no la sentiu arribar. Una ombra eixuta que es mou pels passadissos, perquè és la majordoma. I és l'obediència, el que parlàvem dels senyors i del servei. També en la meva novel·la hi ha intento reflectir aquesta burgesia que tracta les desigualtats socials, i la Consol és la garant que tot sigui, que no passi res, que tot perfecte, aquesta societat immòbil dels senyors que manen i el servei que obeeix. Però arriba un moment, que ja veureu si ho decidiu i així, que la Consol és molta Consol i deixa de ser una ombra eixuta o no, això ja ho veureu. I es va quedar? Allà. Vam negociar i va dir, tens raó, va. Tu parlaves de fades, però el que sí que trobarem en aquesta novel·la també és tota aquesta part de l'espiritisme, i aquí haig de dir, Glòria, que m'ha agradat perquè a diferència de l'altra novel·la hi poses un altre tarannà, no? Sí, a mi l'espiritisme m'interessa moltíssim perquè és un moviment intel·lectual de primer ordre a principis del segle XX fins al XIX, principis del XX, que va de bracet amb el feminisme i que és una via d'emancipació de la dona. D'aquestes dones que prenen el poder, aquestes dones que comencen a formar-se, aquestes dones que volen un món diferent, i els homes que els hi fan costat, perquè per hi hagi revolució ha d'haver-hi homes i dones que creuen en una societat utòpica, que creuen en una societat diferent. A aquestes dones, un cop has tastat un pastís de xocolata, ja no encaixa un pastís de verdura, no sé, per a mi la verdura m'agrada molt. Aleshores, aquestes dones no encaixen dins del catolicisme, sobretot del paper de la dona en el catolicisme. I què fan? Espiritisme. L'espiritisme és una via espiritual revolucionària, per molt que ara pensem, la bruja Lola, no? Us ve per espiritisme. És d'una intel·lectualitat de primer ordre, que és el que intento reflectir en el vel de la deessa, però també hi ha la branca més festiva, més anecdòtica de les famílies burgeses que convidaven a la bruja Lola a fer la sessió d'espiritisme amb les taules parlant, que li deien, i aquest és el punt d'origen de la novel·la. També hi ha un espiritista i una festa que és diferent, és aquest vessant més anecdòtic o més no tan profund, no tan de revolució espiritual. Doncs també ho hem de... Sí, ja. Però bueno, t'hi ha capigut tot, Veus? Jo sempre lliçó no abans de començar això del rellotge. Doncs gràcies, Glòria. Moltes gràcies. Mort al Palau, publicat per Rosa dels Vents, Glòria Sabater, i tornem a gaudir de l'Elisabetta Mironova amb una nova peça.
L'Elisabeta també ha anat pujant intensitat. Nosaltres ens n'anem cap a en Jaume Albert Oller. Benvingut, Jaume. Jo, allò de la gestió patrimonial i financera, que també gènere negre, ja no dic. Ens n'anem a la teva afició, a la novel·la negra i criminal, relats curts que han estat premiats al Bifasang, has estat també finalista al Segre de Negre i així podríem continuar. Fem una repassada a les publicacions. Els llops sempre tornen, Xiular la mort, Mentre duri la flama, L'home de Praga i arriba una veritat i unes quantes mentides. Si n'hi ha una de veritat ja farem prou. Sí, més amb els temps que corren ara. Sí, perquè la cosa està complicada. Passem dels detectius als espies. Sí, vull dir, això va ser una mica un repte personal també, llançat per un historiador amb una presentació en què em va comentar aquest personatge que ha sortit en alguna altra novel·la li podries donar una mica més de vida. Entremig, com que a mi m'agrada molt llegir història, i s'han anat desclassificant tota una sèrie de documents, afortunadament, sobretot en altres països més que aquí, vaig conèixer la història d'aquests generals de Franco que van cobrar dels aliats per influir en el dictador perquè no entréssim a la Segona Guerra Mundial. I que aquesta llista, per què no situar-la en aquella Barcelona fosca del 44, i al mateix temps creuar aquesta història amb el paper que van tindre els serveis secrets francesos, fitxant tota una sèrie de gent per Barcelona. Això un altre historiador, Xavier Juncosa, n'ha fet diversos llibres i aquest cruce d'aquestes dues històries crear una ficció novel·lada sobre aquests fets. Aquests generals van cobrar quantitats molt importants, estem parlant de quantitats d'entre 1 milió i 2 milions de dòlars de l'època. No sé si sóc jo, no, apropa't una mica més al micro, perquè et sentia molt fluix i no sé si tothom et sentia. Aquests generals van cobrar entre 1 milió i 2 milions de dòlars de l'època, això serien 40 o 50 milions d'ara, i va ser l'intent dels anglesos d'intentar que Espanya no s'involucrés de forma més activa amb la Segona Guerra Mundial. Hi havia una facció que era la del cunyadíssimo, Ramon Serrano Sunyer, que aquest era molt germanòfil, per no dir nazi directament, que ja se'n va sortir prou amb la Divisió Azul i enviar tota una sèrie de gent, alguns voluntaris i altres obligats. Però els altres generals no en tenien cap ganes de continuar amb una segona guerra, també no estava clar que l'acabessin guanyant i finalment aquesta gent que es va vindre a cobrar aquestes quantitats i segurament li va calentar l'orella al dictador o no. L'intermediari va ser el Joan Marc. De totes formes, quan dic una veritat i unes quantes mentides, el poder que té aquesta llista de saber qui eren els conspiradors aquests, que van estar a punt també de carregar-se el Serrano Sunyer, perquè era una opció també d'eliminar-ho, aquesta acció, traslladar-la a la ficció, a la novel·la, amb aquesta Barcelona, que és un centre d'espionatge, que s'ha recollit en altres llibres d'història, el paper important que té el port com a nus de comunicacions, la proximitat a la frontera, aquella incipient riquesa que podia tornar després de la guerra, amb el contraban, llocs com per exemple el Ritz, llocs on es feien negocis i també es feia espionatge. Aquests francesos que deia van estar fitxant gent, de fet van fitxar, hi ha un llibre que és 1000 espies a Barcelona, vull dir, de gent que va col·laborar amb els nazis durant la Segona Guerra Mundial, estan tots allà amb el seu nom, l'adreça i el que feien. Em va semblar una bona base per crear una novel·la de ficció, enviar un personatge que jo li tinc un cert apreci, que és el capità Alcaraz, que aquest és un oficial franquista d'intel·ligència, amb llums i ombres, i el repte de posar-lo davant del mirall i enfrontar-se als seus propis companys i teòrics amics de viatge. No li poses fàcil al capità Alcaraz perquè és una novel·la coral on hi ha, si parlem del règim franquista i si parlem d'espies, ja us podeu imaginar que hi ha mils i mils de trames entremig i sobreviure a això ho fa molt complicat. Sí, vull dir, ell és un oficial que té els seus valors, vull dir, és una persona que té les seves llums i ombres, però aquí l'Avinguda Barcelona farà que es topi amb falangistes, amb altres cossos policials que no estan disposats a col·laborar, tothom es vol penjar la medalla i investigar uns crims que hi ha hagut i una desaparició, i aleshores amb ell, que ja ve castigat
de Fernando Po, de lo que seria Guinea Equatorial, té els seus mètodes molt particulars d'investigació. Clar, en aquest cas és un personatge que, sent del règim franquista, el que fa és una crítica al franquisme des de dins, perquè veu tota una sèrie de coses que no li encaixen o no li cauen bé. Per exemple, topa amb una red d'evasió de jueus que va existir, que són els germans Sequerra, que estaven a Barcelona, es dedicaven a facilitar diners i papers perquè la gent pogués marxar cap a Sud-amèrica o cap a Amèrica del Nord o cap a Palestina, que en aquell moment era un protectorat britànic, i per tant ell topa tota una sèrie de gent que li impedeix fer la seva feina, però ell particularment en aquella setmana, 10 dies, fa tot un recorregut per Barcelona, que és un bon vivant, cada dia va a un restaurant diferent. A diferència d'altres novel·les que ell és el que reparteix estopa, aquesta vegada li toca rebre amb ell, perquè és una mica un Quixot i aleshores aquest Quixot de vegades s'emporta més garrotades de les que es pensa per defensar una mica els seus ideals. Ja dic, era un repte posar un personatge que en altres novel·les podria ser mig odiós i que al final t'acabi caient mig simpàtic per lo que explica. Per investigar això hi ha una subtrama, que també és un tema que vaig trobar llegint llibres d'història i revistes, que és la utilització de les metamfetamines durant la Segona Guerra Mundial. Tots els exèrcits feien servir alguns tipus de medicament. En aquest cas els alemanys feien servir el pervitin, que no era més que un medicament que venia evolucionat dels estudiants per poder aguantar sense dormir. En aquest cas l'exèrcit alemany el va perfeccionar i aquesta gent era capaç de tirar 48 hores sense dormir, ni gana ni son. Jo a vegades dic que a vegades detrás de l'èpica el que hi ha és química i manipulació, vull dir que la gent va molt valenta. Les pel·lícules antigues totes surten així, amb algunes de modernes ja comença a sortir gent prenent-se unes pastilletes, en aquest cas el pervitin. Els anglesos en prenen les altres, els japonesos en prenen les altres, però és una de les pistes que segueix per aquesta Barcelona fosca i grisa del 44 per resoldre aquest misteri. Bé, tenim l'Alcaraz, li agafem carinyo perquè és que ha passat de pagar a rebre, però rep per tots cantons. I no m'agradaria deixar, abans d'acabar, parlar d'aquest recorregut gourmet, perquè tenim tota la part històrica, totes les anècdotes, aprendreu moltíssimes coses, és molt fascinant, fins i tot tindreu ganes de llegir moltes altres coses sobre els espies un cop tanqueu les pàgines d'aquesta novel·la, però a més és tot aquest recorregut. Fem, encara que sigui breument, Jaume, una mica de repassada d'aquest context històric a nivell gourmet. Sí, ja dic que ell és un bon vivant, li agrada anar a restaurants que estaven oberts en aquell moment, algun ja no hi és obert, com és la Punyalada, que és un nom que també surt en un dels capítols, és a dir, vaig a un restaurant per anar a menjar, però ja no hi és, però surten els Caracoles, les Set Portes, Casa Leopoldo, Can Culleretes, surten diferents que hi havia, els Quatre Gats, perquè ell li agrada anar a menjar bé i cada dia menja bé, si pot, en un lloc diferent. Però també és aquest recorregut per la Barcelona típica de quan arribaves a l'estació de França, les golondrines, les Rambles, tot això, l'avinguda Tibidabo, aquells xalets, recordant una mica obres del Carlos Ruiz Zafón, per exemple, i no sé, i la comissaria de Via Laetana, perquè també té un record força fos i complicat. És això. És Barcelona, la nuit d'aquella època, que era, no sé si et diria més intensa en aquella època o actualment, no sé, ens feien una mica la competència. Jo sé que haig de dir que fins i tot hi ha hagut algunes escenes que pensava, ara obriria l'armari i m'agradaria treure aquells vestits d'època, que porten tots així brillantets, i anar-me'n també de festa amb tot aquest personal. Ara s'ha de ser molt viu per conviure amb els personatges que ens ha portat en Jaume Albert Oller en aquesta veritat, una veritat i unes quantes mentides, publicada per l'editorial Xandri. Moltes gràcies, Jaume. Anem accelerant, que se'ns acaba el temps, i encara ens queda una altra peça de l'Elisabeta Mironova.
Moltes gràcies, Elisabeta. Bé, i anem, com diu el títol de la novel·la, de corcoll ara ja, perquè se'ns acaba el temps. Llibreters de vell de corcoll, del Joan Company. Una novel·la frenètica. Jo, escolta, haig de dir que quina sort, no?, guanyar premis, perquè precisament guanyar un premi, anar-te'n a un curs d'escriptura, tenir l'Anna Maria Villalonga i coincidir amb en Salvador Balcells. Sí, és com una... Per Contes de Negre, això va ser com una il·luminació blanca, Sí, va ser una concatenació d'esdeveniments, en aquest cas afortunats, per acabar amb morts, amb alguns morts. Sí, va començar molt blanc i va acabar molt negre, tot plegat, però Llibreters de vell de corcoll, publicat a Boliana Edicions, a la col·lecció de Falciot Negre, realment jo la defineixo com una novel·la absolutament trepidant. Tu ja havies escrit altres, més aviat relats, potser llibres... Relats curts, és la teva primera novel·la, però t'hi has posat per la porta gran, vull dir, has entrat, fem-ho i fem-ho gros, una novel·la coral, amb molta acció. Què ens hi trobarem? Perquè els llibres són molt importants aquí, i uns llibres molt especials. Sí, bé, la voluntat era escriure on el Quixot hi tingués un paper important, perquè jo en aquell moment havia estat col·leccionista de Quixots il·lustrats, i per tant era un món que tenia un cert coneixement. I quan vaig estar en aquest curs de narrativa que explicava la Mònica amb l'Anna Maria Villalonga de professora, ens van encarregar uns treballs curts de deures de 7 o 8 línies i vaig començar a fer petits relats, 3 en concret, que sortia el Quixot, i quan al llarg del curs ella va dir-me anem a fer una novel·la llarga, vaig pensar que la tibaria d'aquest fil de les 3 petites narracions que m'havia trobat quasi bé sense voler, i on el Quixot hi tenia un paper important. I a partir d'aquí m'hi vaig posar en sèrio i vaig tibar endavant, i llavors vaig conèixer en Salvador. Salvador va acceptar la novel·la per la col·lecció Falciot Negre de Boliana, i per això sóc aquí. O sigui que els 2 instigadors principals pels que jo vull seguir aquí, el Salvador, l'Anna Maria, i vull agrair a Creixers Crims que m'hagin donat aquesta oportunitat de ser-hi, la Raquel, la Maribel, i molt content de ser-hi, amb companys que ja hem coincidit en taules rodones i en festivals, per tant em sento molt ben acompanyat i molt content. Bé, per mi ha estat una descoberta, perquè és la teva primera novel·la, tampoc havíem coincidit mai. Tenim una fem fatal meravellosa que també fa anar de corcoll tothom. Tenim un Quixot, un exemplar únic, il·lustrat per en Ramon Casas, que és realment la llavor de la novel·la, i ens obres les portes d'una Barcelona que mira cap a tota aquesta part de llibreters de vell, les obres d'art, tota aquesta part més culta, tot el que hi ha als suborns. Mostres una part fosca de tota la cultura, no? Sí, a veure, en el moment que apareix en joc la fam fatal, la faig sortir per una raó molt concreta, que és que la contracten amb una noia jove. Jo soc de Cardona i se suposa que aquesta noia és de Cardona i viu uns orígens barcelonins com els vaig viure jo, és a dir, persona de 17 anys que se'n va del poble a estudiar a Barcelona i que ja no hi torna mai més, llevat dels caps de setmana amb la bossa de roba bruta, que torna el diumenge amb la roba neta i planxada per la mama i les llangonisses i botifarres per passar la setmana. Aquesta noia viu així, però necessita diners per passar la setmana quan els dijous surt de farres i al final algú li fa veure que amb els seus encants podria guanyar-se bé la vida fent d'escort de luxe. I ho fa, i dintre d'aquest món on guanya diners, algú la contracta perquè sedueixi algú que té un Quixot valuós. Amb aquest coneixement previ que jo tenia dels Quixots, i tinc a casa bastants Quixots il·lustrats, necessitava un pintor conegut, famós, que segons els meus coneixements no hagués il·lustrat mai cap Quixot. I vaig anar a parar a Ramon Casas. Llavors vaig fer un Quixot, un hipotètic Quixot a la ficció, que havia il·lustrat el Ramon Casas, que només n'hi havia un exemplar i per tant qui el tenia un tresor.
i algú que volia aquest tresor l'havia de robar, i ho fa a través d'aquesta fam fatal. I al voltant d'aquest Quixot es donen una sèrie de circumstàncies de gent que l'empaita, de gent que el vol, que el cobeja, on hi ha assassinats, on hi ha rancúnies, on hi ha venjances i hi ha redempcions, perquè tothom es vol redimir també. A mi m'agrada molt perquè hi ha una frase que diu: sense els llibres la meva vida no hauria tingut sentit, i en canvi aquí només fa que morir gent. Sí. Bueno, tampoc tants, moren 4 o 5 persones. Uns quants. No considero una novel·la molt sanguinària. No, sanguinària no. Però, Però morts sí, uns quants. Alguns quants, sí. Només començar i a la portada ja es veu unes cames d'un tio que penja, que per tant ja comença, no és un spoiler, no és un ja se fa la guitarra a ningú, ja hi ha un penjat que hem de veure perquè ha mort. A la portada, a part d'aquest penjat que s'hi veu, s'hi veuen una colla de llibres, que es veuen que són llibres de vell, però n'hi ha un que si mireu bé la portada, que la podeu trobar a la parada, almenys per mirar la portada, que és un Don Quijote de la Mancha, vull dir que no es veu bé però ho és, i té la seva gràcia, no? Una novel·la, jo deia, trepidant perquè arriba un moment en què hi ha l'escena de la persecució, que aquí l'havia de dir, la persecució que ja és com, a més ho titules, el camaret de Groucho Marx, dels germans Marx. Vull dir, arriba un moment de la novel·la que penses, vas llegint i fins i tot acceleres la lectura. Sí, bé, em vaig inspirar en una pel·lícula que es titula Granujas a todo ritmo, no sé si el coneixeu, devia ser dels anys 80 com a molt, i hi ha una persecució esbojarrada de cotxes de policia que s'estimben tots. I jo volia fer una persecució on no s'estimbés ningú, perquè el pressupost aquí a Catalunya no és el mateix dels Estats Units i els cotxes no els podíem fer malbé de forma fàcil. No? Llavors comença una persecució de personatges que han anat al darrere d'aquest Quixot i d'altres llibres que surten a la drama. Comença a Barcelona, la Barcelona cervantista, i acaba a Vic, però entremig passa per Cardona, on jo m'hi he volgut recrear de forma gran, com homenatge al meu poble, com homenatge als llibres que jo m'estimo, i de retruc a obres d'art, a restaurants també, i aquest món cultural que ens uneix i que és tan vital per nosaltres. Sap greu perquè ve darrere una altra taula i no ens podem entretenir més, però ja veieu que teniu 4 novel·les que són diferents però estan entrellaçades no només pel gènere negre sinó també per la història, per personatges i per la part fosca. Joan, jo espero que en treguis una altra, igual de trepidant. Veurem, intentarem, gràcies. El Salvador ha dit que continuarà aquesta nissaga de detectius. La Glòria és una sorpresa, no sabem mai, perquè va canviant de registre, el Jaume la història li enamora molt i com dèiem, Joan, has entrat per la porta gran amb aquesta primera novel·la. Jo us agraeixo molt l'estona que ens heu regalat i a tots els que esteu aquí sabeu que teniu els llibres i els autors, per tant no cal que digui res més. Ara és la seva part. Moltes gràcies a tots i també a l'Elisabeta. Gràcies.